Benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui dimecres 15 de març. Sumari i comencem. El Centre Municipal Bernat i Baldoví va acollir la tercera edició local del certamen escolar de lectura en veu alta de Viva Veu, que ha comptat amb la participació d'alumnat de diversos centres escolars del municipi i de l'IES Joan Fuster. En la secció Animalers com tu els presentem a Sabino, un gatet del carrer que s'ha fet càrrec el refugi dels Àngels. I comencem informant-los que Sueca va celebrar el tercer certamen de local de lectura en veu alta de Viva Veu. El Centre Municipal Bernat i Baldoví va acollir la tercera edició local del certamen escolar de lectura en veu alta de Viva Veu, que ha comptat amb la participació d'alumnat de diversos centres escolars del municipi i de l'Institut Joan Fuster. De Viva Veu és un projecte cultural, educatiu i d'animació a la lectura basat en accions entorn a la recitació en veu alta, el qual genera propostes per a potenciar l'hàbit lector i les habilitats personals i comunicatives entre la població. El certamen local ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament de Sueca a través de la Regidoria d'Educació. Els i les participants van competir en quatre categories diferents en funció del curs que estudien: teuladins, tercer i quart de primària, blavets, cinquè i sisè de primària, passerells, primer i segon d'ESO, i oronetes, tercer i quart d'ESO. L'alumnat que representarà Sueca en el certamen escolar de lectura en veu alta, final Comunitat Valenciana, que se celebrarà el 3 de juny, serà en teuladins Òscar Martínez i com a suplent Judit Campillo, en blavets Àlex Cifre, com a suplent Aitana Guillem, en passerells Pepa Mafé, com a suplent Ainhoa Martínez, i en oronetes Aitana Marco, Àfrica Pérez i Marta Vendrell, i com a suplents Josep San Pedro, Bena Marc i Emma Bolo. I ara els fem ressò d'unes informacions en format més breu. Del 16 al 19 de març se suspèn l'estacionament regulat en la zona blava més conegut com a Hora, amb motiu de les festes falleres. L'horari d'aquest estacionament tornarà a ser habitual el dilluns 20 de març. També l'horari del cementeri municipal variarà per falles. D'aquesta manera, els dies 17, 18 i 19 de març estarà obert pels matins de 10 a 1. I dir-los també que demà dijous 16 de març tindrà lloc la visita de cortesia saludable a les falles, on tota persona interessada podrà fer un recorregut a peu o en bicicleta als monuments fallers del municipi. El punt de trobada serà al caldero del carrer Sequial, a les 6:30 del matí. En acabar, hi haurà un desdejuni popular al casal de la Falla Mercat. En la secció Animales com tu els presentem a Sabino, un gatet del carrer del que s'han fet càrrec en refugi dels Àngels. Aquesta ha estat víctima de l'abandonament i ha sigut rescatat del carrer. És molt afectuós i mimós. Sabino, a hores d'ara, està en adopció. Per conèixer-lo, poden escriure un missatge privat per xarxes a Refugi els Àngels o al correu electrònic refugielsangels@hotmail.com. Altres maneres d'ajudar són a través de Bizum, al 01710, fer-se soci des de 5 euros al mes al compte de Caixa Popular que veuen a les seues pantalles, fer-se timer per 1 euro al mes, també poden apadrinar des de 15 euros al mes a través de Help Freely gratuït en les seues compres online i en cadarma.es en l'apartat de donacions. Avui tornen a baixar les màximes al migdia, les quals quedaran al voltant dels 22 graus i les mínimes tendiran a quedar-se al voltant dels 10. Temperatures que ja són més normals per a aquesta època de l'any i, juntament amb el domini d'un ambient estable, amb cel assolellat i pas de núvols alts, seran la tònica d'aquest dimecres. A partir del migdia, el vent de la mar serà el que dominarà. De cara al dijous tindrem estabilitat, amb cel sense núvols i termòmetres semblants, i pareix que se'ns aproximarà un front carregat de nuvolositat, però encara estem pendents de les previsions meteorològiques.
I fins ací la informació local d'avui. Nosaltres tornarem demà a la mateixa hora. Ara els deixem amb l'última de les entrevistes del programa especial de Falles pel 50 aniversari de la Junta Local Fallera, en el que entrevistarem a la Falla, a la Comissió Sucro, a la Falla Sucro. I també els deixem amb la cançó Xiqueta Meua, un dels hits del cantautoret. Un hit faller, però que en realitat no parla de les falles. Per cert, he tingut el plaer de participar en el videoclip. Esperem que us agradi. Gràcies i adeu. Xiqueta meua, que del meu cor és tu l'ama. Xiqueta meua, no plores més, per culpa teua i encomane teua pena. I amb ta tragèdia jo no sóc res. Temps la fa velleta, encén la fa.